Aquest dijous al migdia, tot just quan els nens i nenes sortien de l'escola Maria Cubí de Malgrat de Mar, s'ha declarat un incendi en una de les vivendes que hi ha a tocar del centre. Ha estat en el número 61 del carrer Lleida. Policia local i voluntaris del parc de bombers del municipi s'han personat immediatament en el lloc dels fets. Han arribat a temps per evitar que el foc es propagués per tota la casa. L'incendi ha començat en el dormitori que hi ha en el segon pis, que ha quedat totalment calcinat. Bueno, en principi era un foc de xemeneia simple i concret, com sempre, però degut a que estava forrat de fusta la tuberia que englobava la sortida de xemeneia, que és d'alumini, doncs per temperatura ha agafat i s'ha calat foc en la fusta aquesta. I llavors el que ha provocat és molt de fum en tota la vivenda i ja està. Al voltant de la una del migdia, els bombers han donat per extingit l'incendi, que no ha causat danys personals.